En el marc de les festes de Sant Magí hi ha hagut espai per la música, com a la capsa de música que ha acollit el 19è Festival de l'Associació de Músics de Tarragona, una proposta que ofereix música en directe i d'estils diversos com reggae, rock urbà o pop electrònic. A partir de les 8 del vespre i fins la matinada van actuar noms com Números Rojos o Óscar Bolés.